tots estem exposats a les malalties neurodegeneratives. La recerca científica és bàsica per prevenir-les i curar-les en el futur. És bàsica. Així com millorar la qualitat de vida dels afectats. Aconseguim entre tots. Aconseguim entre tots. Aconseguim entre tots. Aconseguim entre tots que la solidaritat no degeneri. El proper dia 15 de desembre... Andorra té un repte. Andorra té un repte. Tenim un repte. Tenim un repte. Tenim un repte. Sumem esforços. Sumem esforços. Sumem esforços. El 15 de desembre, vine a Andorlàndia i col·labora amb la Marató de TV3. Solidaritza't amb la Marató. Solidaritza't amb la Marató. Solidaritza't amb la Marató. Solidaritza't amb la Marató. El proper diumenge tots tenim una crida a la solidaritat, i és que és el dia de la Marató que organitza la Televisió de Catalunya. Aquesta cita s'ha convertit ja fa anys en un referent per la recaptació d'ajudes voluntàries, i no només a Catalunya. Un cop més, Andorra se suma a aquesta iniciativa i ho fa des de Sant Julià de Lòria. Diumenge vinent, Naturlàndia obre les portes a aquest esdeveniment. La idea d'organitzar la Marató aquest any a Naturlàndia sorgeix perquè l'any passat el Comú de Sant Julià ja va col·laborar amb l'Associació de Comerciants de la parròquia amb una caminata solidària pel poble, no? Nosaltres vam assumir tot el cost econòmic de tota l'organització i aquest any vam valorar la possibilitat de tornar a mantenir els contactes amb TV3 per poder seguir elaborant una jornada com aquesta. La veritat és que TV3 van estar molt contents, primera perquè estem parlant d'Andorra, evidentment no estem a Catalunya en aquell moment, i aquell dia per ells és significatiu que un país extern al seu doncs pugui col·laborar amb diferents activitats i pugui recaptar fons per les malalties neurodegeneratives. El funcionament serà clau a la cota 1600 del Parc d'Aventures de Naturlàndia. No es farà pagar entrada, totes les activitats costaran un euro cada activitat, per tant es podran repetir totes les activitats que es vulgui, i cada vegada que repeteixi les activitats es pagarà un euro. A partir de 8:45 del matí es posaran en marxa totes les activitats que s'han organitzat amb motiu de la Marató de TV3. Un taller de pintacares especial es farà durant tot el matí mentre les mascotes del parc d'animals, el Lupi i la Ursa, passejaran per les instal·lacions i es faran fotografies amb tots els assistents. El Comú de Sant Julià de Lòria espera que aquest dia hi puguin haver a Naturlàndia unes 3.000 persones. Hi haurà moltes activitats durant tot el matí perquè gaudirem de la presència dels jugadors del River que volen desenvolupar totes les activitats del parc i que les faran conjuntament amb tots els nostres visitants. També hi haurà un partit de futbol benèfic del Futbol Club Sala de Sant Julià amb els especials olímpics. I després també gaudirem de moltes activitats amb el grup del Malagasy Gospel, que són les nenes que ens visitaran aquest any de Madagascar, que l'any passat ja ens van vindre a veure, i que faran una cantada també amb les seves cançons a la cota 1600. Hi haurà una exhibició de country de les nostres iaies a la parròquia, també amb la llar del jubilat d'Escaldes i Andorra. També tindrem la presència dels gegants, també tindrem la presència de l'esbart de l'Aurelià, i després també penso que és important dir-ho perquè pugen uns mags, un dels quals és afectat d'esclerosi múltiple, i faran una exhibició també dels seus trucs de màgia aquí a la cota 1600. A la cota 2000 hi haurà altres activitats, com pot ser que les motos de neu que estan fent tots els circuits de motos de neu a la cota 2000 desplegaran el número de la Marató, juntament amb una visual que tindrem des de... Si podem fer-ho a nivell d'helicòpter es farà, i si no, gaudirem d'alguna altra manera per poder desplegar aquesta pancarta, evidentment demanant que es truqui al número de TV3. I després, evidentment, el parc estarà obert a tota la gent que es vulguin fer les fotos, que amb Andorra Telecom s'ha arribat a un conveni de que si realment cada vegada que es faci una foto es pengi al Facebook de Naturlàndia, amb l'autorització de la persona que es faci la foto, doncs aquells euros aniran pujant fins a la quantitat de 1.000 euros, que serà la recaptació que Andorra Telecom ens farà també aquell dia per la Marató.
És per aquest motiu que l'organització de la Jornada Solidària fa una crida perquè aquest dia els assistents siguin molt participatius amb les xarxes socials de Naturlàndia i aconseguir el repte d'arribar a les 1.000 fotografies publicades que ha proposat Andorra Telecom i poder recollir així 1.000 euros més. Aquesta crida a la solidaritat la fa però des d'Andorra la Federació de Persones amb Discapacitat, aquelles que pateixen una disfunció causada per una malaltia neurodegenerativa a Andorra i que per ara suposen gairebé un 3% de la població. La Federació Andorrana d'Associacions de Discapacitats acull associacions de persones amb diversitat funcional i, a més, en les nostres instal·lacions hi tenim, sense que siguin malalties en el sentit estricte, d'altres col·lectius com ara són els celíacs. Nosaltres estem molt contents d'acollir totes aquestes associacions i més que en vinguessin. Moltes persones doncs, tenen malalties, síndromes, malalties degeneratives, tota una gran constel·lació per la qual no s'esmercen diners per la investigació perquè els laboratoris farmacèutics no ho consideren rentable perquè afecta, té una prevalença amb una minoria de persones. A vegades parlem d'un de cada 2.000. I això és una quantitat molt petita perquè sigui rentable. Per això no creiem nosaltres que ha d'haver-hi d'altres mitjans, en aquest cas la solidaritat i la Marató és un molt digne exemple d'aquesta solidaritat. A veure, per al col·lectiu de persones amb malaltia neurodegeneratives, que és de lo que va aquest any la Marató, és important perquè totes les investigacions que es duen a terme en aquests casos són molt importants, no? I conscienciar la gent de que qualsevol persona pot patir una lesió en un moment de la seva vida. I si no hi ha aquestes investigacions, doncs hi ha coses que, inclús quan s'han fet malalties rares i d'altres temes, no te n'adones fins que no et toca on et poden arribar a ajudar. A veure, els diners se'n van a fora, però aquí ens arriba, en un moment donat, pot arribar a tothom, perquè això va per investigació i això la gent que sap perfectament com funciona aquests temes i aquests actes, saben molt bé com funciona jo no he pensat mai quan fem un acte així, no, és que els diners se'n van fora, perquè al final, tard o d'hora, a vegades repercuteix aquí, també. Quan hi ha un tipus de lesió d'aquest tipus, han de marxar fora. Nosaltres som un país petit. Evidentment, automàticament et traslladen fora i des d'allà ja t'ubiquen allà al puesto on t'han de fer el tractament, te reorienten. I a més, per això funcionen també aquestes fundacions. A Andorra ens trobem que també tenim persones que tenen aquestes disfuncions o aquesta diversitat funcional amb malalties rares, amb una prevalència molt, molt baixa. Per exemple, hi ha la malaltia de Noonan, que a Andorra només n'hi ha un sol del síndrome de Noonan. Però no per això, jo crec que s'ha de deixar de banda, s'ha de procurar que s'investigui a través de la solidaritat. En el nostre país nosaltres per nosaltres mateixos no ho podem fer, doncs llavors podem contribuir tant al Teletón com a la Marató. No hi ha un cens a Andorra, perquè com que no és obligatori passar per aquesta comissió de valoració, és voluntari, hi ha moltes persones que tenen diversitat funcional i malalties rares que no hi han passat, però es parla que hi ha un 2,68% de la població que està afectada amb més o menys grau d'alguna d'aquestes diversitats funcionals. Es calcula que hi ha unes 400 persones en aquest moment que pateixen aquestes malalties. Zawsze.
7. La Marató de TV3 Andorra tindrà un moment clau per la recollida d'ajudes econòmiques. Serà a partir de les 11:52 minuts del matí, quan tindrà lloc la connexió en directe des de Naturlandia amb el programa especial de televisió. Serà aquest el moment en què s'espera que tothom marqui el número de telèfon de la Marató. I el te s'espera en el meu cor que lliura una batalla contra el temps.